Hola, estem a l'antiga estació de Palau Tordera, doncs el que hem fet és rehabilitar-la i passarà a ser un centre de dinamització de turisme sostenible al Baix Montseny. La idea és, de cara amb la Carta Europea de Turisme Sostenible a Montseny, potenciar el transport públic a la vegada que donem l'oportunitat a gent de l'àrea metropolitana que no tenen transport privat a poder accedir al Montseny, amb el qual, amb bitllet combinat, tu arribaries aquí, agafes el bus que et pujaria cap a dalt al Montseny. És una estació que ja tenim a 2 quilòmetres del poble, per tant està enmig de natura, i que ja la teníem connectada amb alguns itineraris cap a Vilamajor, cap al Pla de la Calma, etc. També l'estació està connectada amb el projecte de la Ruta de la Tordera, però la tenim també connectada amb un carril bici segregat de carretera, amb el qual des d'aquí, tal com vens, si vens amb la bicicleta, ja pots començar a pedalar o caminar, etc. Quan aquest centre estigui acabat del tot, hi haurà des del servei d'informació, des del parc, de la zona, etc., un bar, cafeteria i restaurant, des de lloguer de bicicletes, un petit taller de reparació, el servei de guiatge, unes guixetes per poder deixar la teva bossa i uns vestuaris. Hi haurà gent que em dirà a les estacions d'aquesta època com aquestes, els colors eren blancs i vermells, veureu que ara és beix i verd, perquè el que volíem és que es veiés que era una estació rehabilitada, però que era alguna més que una estació rehabilitada. Som més ecològics, més sostenibles, l'impacte al medi ambient és menor i per tant hem de tindre cura del nostre entorn, que és molt valuós i si no el preservem i el conservem ens el carregarem. Per tant, tots els que no teníeu transport privat per vindre al Montseny, podeu vindre perquè a partir de gener l'estació entrarà en funcionament. Sou molt benvinguts al Montseny i al Baix Montseny encara més i teniu una nova manera de poder vindre amb transport privat.